Santa Pau és un dels municipis garrotxins que acull un volum més gran de turistes, especialment durant els mesos de tardor i en punts d'interès com la Fageda d'en Jordà. Quina és la solució a aquest problema? Ho preguntarem al seu alcalde, que tot seguit també ens explicarà quines són les accions que preveu el seu ajuntament. rebem amb Pep Companys, el seu alcalde a la sala de plens de l'Ajuntament. Gràcies per rebre'ns, Pep Companys. Moltes gràcies a vosaltres. Amb l'arribada de la tardor arriben també les acumulacions de visitants que veiem cada any darrerament, sobretot a la tardor, a l'entorn de la Fageda. Ja hi estan treballant Ajuntament, en Parc Natural, Generalitat i Turisme Garrotxa, amb algunes mesures que ja hem pogut veure des d'aquest últim pont. Seran suficients? Bé, bueno, no ho sabem, però sí que ajudaran, segurament. Eh? Vull dir, tenim clar que el remei 100% no hi és, el que passa que sí que amb petites mesures que anem fent eh, han d'ajudar, han d'ajudar. Està clar que el transport públic no és la solució definitiva, però sí que pot ajudar a reduir un tant per cent de, de vehicles. El bicicarril o aquest vial segur que també hi hem construït en una part o que estem construint en una part que va des de Santa Margarita fins a Santa Pau, pot ajudar a, a reduir doncs, un risc en aquests punts i el futur vial que ha d'anar des de Cala Guapa fins a Santa Margarita també ha d'ajudar, el departament ja està treballant, tenim el compromís del departament que si hi ha pressupostos hi haurà la inversió per fer aquest vial i bueno, entre aquestes petites cosetes i anar fent difusió i fent explicant a la gent que potser no cal visitar la Fageda a primera hora del matí, que és el que passa la gent arriba, sembla tota la gent que arriba a la comarca doncs vol vindre a primera hora a visitar la Fageda i el que hem de fer potser és explicar els que tenen diferents mitjans per acostar-se a la Fageda i també hi ha altres alternatives a nivell municipal de municipi, com visitar primer el poble i llavors anar a visitar la Fageda, o si no, poden anar a visitar tres indrets de la comarca i llavors anar a visitar la Fageda. Vull dir, hauríem de buscar això, que no cal anar a visitar la Fageda de 10 a 12 al matí, que la Fageda de 12 a 2 està igual de maca i de 3 a 4 està igual, i que si no hauríem de buscar potser una manera de fer una visita més rotatòria i, i no col·lapsar a, a aquella zona, no? a primera hora del matí, que per exemple el dia, crec que era un diumenge, dia 30, va ser una cosa el cada dia, més dia mai vista, eh, però bueno, probablement va ser un dia amb moltíssima afluència, amb tot el que va comportar de problemes de mobilitat i, bueno, i la visita la gent no se sent còmoda amb aquestes situacions. Aquest darrer pont del mes de novembre teníem un vigilant ja a l'aparcament de Can Serra, un nou vigilant i també nova senyalització. És el que dèiem el primer pas, però el que s'està estudiant és noves maneres d'accés a la Fageda, ja sigui amb transport públic que ara com o bé amb un nou camí que hauria de permetre arribar-hi a peu. Uh, està sí. a prop aquest camí? Sí. Ja amb... De fet ja s'hi està treballant. S'hi sí està no? treballant. Com vull dir, el, el Departament al seu moment va treure licitació a la redacció del projecte d'aquest camí. Uh, ens hem reunit un parell de vegades amb l'enginyeria. Uh, va a bon ritme. Vull dir, els anem aportant idees, cosetes des del territori, perquè ells també ho agraeixen, tant Ajuntament com Parc Natural i llavors la redacció del projecte ha d'estar finalitzat a final d'aquest any, queda escassament un parell de mesos perquè ens donin la finalització de la redacció del projecte. I llavors, el que jo comentava, no? que he estat parlant amb el departament, amb diferents persones del departament de territori, recordant-los que es van comprometre doncs, a fer una inversió de 800.000 euros per fer aquest vial, que llavors no tinguem el projecte i aquest projecte quedi en un calaix, sinó que, bueno, que, no, que això ha de continuar perquè hi havia el compromís i el seu moment del exconseller Santi Vila i també el compromís del, del senyor Rull, per tant, doncs, que això que avanci i segons sembla ens han garantit que si hi, haurà, si hi ha pressupostos hi haurà l'inversió aquesta per fer el vial. Comenta també el problema que, pel que fa al transport públic de difusió, però què cal fer perquè els visitants entenguin que hi ha altres maneres de visitar, ja no només la Fageda, sinó Santa Pau i la comarca, no? Bueno, això és un tema que nosaltres eh, ens costa molt, no? Fer, fer, tema de comunicació. Som un municipi petit, no tenim els mitjans. Llavors sí que hem demanat reiterades vegades a Turisme Garrotxa que ens donin un cop de mà no? a l'hora de, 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 plantejar diferents visites, diferents llocs o, o alternatives per no anar a, lo que deia abans, no? a primera hora a la Fageda, que llavors és quan la massifiquem i, i el mateix visitant no troba la visita atractiva, perquè allò a vegades segurament té més sensació de ser una rambla de Barcelona que no pas un, un espai natural on vas a buscar tranquil·litat. No? Eh, estem parlant això amb Turisme Garrotxa que ens ajudi doncs, a fer aquesta difusió de, de buscar alternatives a la Fageda o fer diferent visita a la Fageda. També hem parlat amb el Departament de Territori, que pensem que ells també tenen mitjans i arriben a molta gent que ens ajudin doncs, això, eh? a explicar doncs, que hi ha un servei de transport públic que surt des d'Olot, que arriba fins a Santa Pau, que mm, amb un preu molt assequible, amb una freqüència horària molt, molt bona. Eh, jo un altre dia vaig fer una entrevista amb un mitjà de nivell català de, de gran ressò. També vaig aprofitar doncs, els mitjans per, per fer una miqueta aquesta crida, que la gent doncs, vingui aquí i que si vol fer una visita tranquil·la i agradable i sense mm, problemes d'aparcament i riscos de sancions, doncs que utilitzi doncs, aquest sistema de transport públic que torno a dir, és la garantia, perquè no traurà el 100% de vehicles, però si aconseguíssim treure no sé, un 15, un 20, un 25% de vehicles, bueno, tot això que que guanyem, no? I evitem doncs, bueno, una part més de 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 collapse i de de molta assistència de vehicles en aquesta zona. Aquest serà un dels temes a treballar pel que fa a turisme, però sí que en aquest darrer tram de l'any els ajuntaments treballen ja en els pressupostos. vostès des de Santa Pau ja hi estan treballant, ja tenen clares quines seran les línies d'inversió. Sí els pressupostos eh, i amb els companys de govern, amb, tant amb intervenció i la secretària, doncs estem ja posant fil a l'agulla en aquests pressupostos de cara al 2017. Eh, estem pendents una miqueta, de veure què ens permetrà l'Estat, no? estem molt controlats per l'Estat, veurem una mica quins marges en zona de creixement, eh, veurem una mica a veure quin, quin, bueno, quines línies vermelles podem creuar, no podem creuar, veure amb, amb quina situació, però sí que pensem que ens mourem amb en un pressupost molt similar a l'any 2016, aquest any, en curs, amb un pressupost d'1.174.000 euros, i d'aquests destinem aproximadament uns 80-90 euros en inversions. No és molt, però bueno, és, és el que disposem. No? Llavors, molta despesa ja és fixa i la secretària ella se'n cuida de X diners, destinar-los ja a el que és despesa corrent, de personal, de funcionament diari, i llavors la, la resta a inversions. Com a gran inversió, jo potser faria referència que ens agradaria portar aigua un veïnat, un veïnat que és dels pocs del municipi que no tenen aigua i hem tingut un parell de reunions amb els veïns i ens hem compromès doncs, de cara a l'any vinent doncs, poder portar aigua en aquest veïnat i estem parlant del voltant d'uns 75.000 euros que voldria la inversió. Bueno, hem de mirar a veure com, com podem fer front, però sí que nosaltres una part d'aquesta inversió la tindrem contemplada entre els pressupostos entre d'altres, eh? però com a gran inversió... Aquesta seria una de les sí. grans inversions, però n'hi haurà més. Sí, n'hi haurà més. Volem continuar potenciant molt tot el tema de tractament i recollida de xalles, perquè pensem que és un tema que s'ha de fer molta pedagogia, s'hi ha de treballar molt. Volem incidir molt en el tema de recollida de xalles, amb els allotjaments, restaurants, tot el que és sector turisme, perquè si pensem la gent de Santa Pau més o menys pensem que està prou conscienciada perquè tenim bons números de, de, de recollida i de reciclatge, el que passa com que hi ha molt de turisme rural, pensem que seria bo doncs, que tota aquesta gent que ve a passar un cap de setmana aquí, unes vacances, una estada, tingués clar que Santa Pau aposta per aquest sistema de recollida, de fer les coses bé i que ells amb la seva estada aquí ens ajudin a, a fer aquesta bona gestió de les aixalles. Això és un tema que també hi treballarem molt en aquest sentit, eh? fer molt de pedagogia i conscienciar molt el visitant que ve a Santa Pau, que Santa Pau està fent una aposta molt ferma pel recollida i tractament de deixalles i que ens ajudin a, a fer aquesta feina. De fet, el tractament de residus és un dels temes que està sobre la taula, amb l'entrada en joc de la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca, l'abocador, que sembla ser que s'allargarà uns quants anys més la vida, i l'entrada, per exemple, de models com el porta-porta en alguns municipis, com seria Besalú. Eh, quin creu que serà el futur de Santa Pau en, en matèria de recollida de xalles? Perquè darrerament, de fet, s'havien fet xerrades per difondre aquest nou model de que han implantat a Santa Pau? Si sí, nosaltres ara hem implantat un nou model, fa, fa, escassament tres setmanes, un mes, hem implantat un nou model que seria un nou model que s'està implementant a nivell de comarca, eh? Vull dir, no és que no siguem pioners, però sí que estem, bueno, pensem que pot ser una bona manera val? Per, per fomentar més la recollida selectiva, sobretot d'envasos. És un model de recollida d'envasos de proximitat i d'orgànica, que ja s'ha implementat a Oloto 2012 amb uns resultats molt bons. S'ha implementat a Les Preses, Vall d'en Bas, Sant Joan les Fonts. I bueno, creiem que pot ser un, una bona manera per, per ajudar doncs, a, a fer una millor selecció. A, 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 a apropar el contenidor d'envasos i d'orgànics als veïns, això ha de suposar doncs, que també doncs, seleccionin millor els envasos, que és el que genera més. Val? perquè hem de tenir en compte que això és el que dèiem, no? l'abocador té una vida limitada, vull dir, està en uns nivells ja de saturació bastant importants, les directives europees ens marquen que de cara al 2020 s'ha doncs, de fer un altre tractament de deixalles, amb uns preus de cànon d'entrada de tona a l'abocador que no es podran pagar, i per tant, mica en mica, hem d'anar treballant en aquest sentit i no descartem en un futur, val a dir-ho també, com apuntaves tu, Besolú, doncs, que està fent el porta a porta, no descartem eh, fer, fer un pas cap a aquest nou model que jo penso que és el futur. El que passa que també hem de ser molt conscients que, que bueno, s'ha de fer, és un procés llarg de xerrar amb la gent, d'explicar en què consisteix, tenir-ho molt clar, que això no acaba significant un cost molt més elevat eh, per la gent, perquè la gent pot entendre que es fa una millor selecció, un millor tractament, però amb un cost més reduït. Bueno, és un tema que, que penso que hem de madurar encara una miqueta més. I, I, treballaran, i treballaran de cares l'any vinent, els propers anys, en ordenances que ja es van aprovar? i ha algun canvi significatiu? No, aquest any hem, hem fet un, una neteja amb diferents coses que no estaven prou bé, hem actualitzat moltíssimes ordenances, se n'han creat algunes de noves, però així com a gran trets no toquem preu de l'aigua, que sempre és un tema que preocupa molt, el tema de l'aigua el deixem al mateix preu de l'any passat, no toquem res pel que fa a l'aigua, i llavors pel que fa a les deixalles, incrementem un 2,64%, que és una miqueta el que ens venia diguent el Consell Comarcal. Ell, segons els càlculs que tenen a nivell comarcal i a nivell dels municipis, ell ens proposava una, una puja d'un 2,64%. Nosaltres aquesta sí que l'hem aplicat. També val a dir que, per exemple, doncs, eh, volem fomentar l'autocompostatge domèstic, i també bonifiquem amb un 15% la gent que, a part de facilitar el compostador domèstic, eh, bonificarem amb un 15% eh, els veïns que facin autocompostatge domèstic a casa perquè pensem que és una bona manera de... de, de... De, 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 fomentar doncs, aquesta, aquest nou, bueno, aquesta manera de, de, de reciclar, de, de treballar les aixalles. En el capítol de serveis estan en marxa les obres del nou POU, de captació d'aigua potable sí. de la zona esportiva, unes obres que ja s'acabaran aquest any i que són una de les inversions importants de l'Ajuntament, no? Sí, aquesta és una obra que feia molts anys, eh? també és un tema històric de, de l'Ajuntament, que es venia reclamant eh, la construcció d'aquest nou POU, perquè bueno, era necessari. Nosaltres ara tenim un pou en aquella zona esportiva, justament on s'ha construït aquesta altra, el que passa que sí que bueno, patíem per si algun dia doncs, tenim una avaria de la bomba, que això no pogués deixar sense aigua els dipòsits i, per tant, sense aigua els veïns. Amb la construcció d'aquest nou pou, que com ho bé diu, s'acabarà a final d'any, amb una inversió final de 81.000 euros, perquè inicialment partíem de 92, però amb la baixa amb l'obra que hi ha hagut al final ens quedem amb uns 81.000 euros, 70.000 dels quals venen de diputació i 11.000 venen de, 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 de recursos propis de l'Ajuntament. Això ha de garantir doncs, en un futur eh, poder continuar garantint el subministrament d'aigua a bona part del veïnat, nucli antic i diferents veïnats, i no haver de patir per aquest tema, menys tenir la seguretat que podrem garantir, perquè és un tema d'aigua, és un problema, és un problema seriós, que per sort aquí, doncs, moment, no, no patim. Una altra de les reclamacions que havia estat notícia darrerament era la cobertura de telefonia mòbil, tant en el que és la zona volcànica com en alguns punts del terme municipal. Què estan fent per posar-hi remei? Sí, això és un tema també, una altra reclamació històrica que no pot ser que en segle XXI encara estiguem en, en, zones on no hi ha cobertura. I moltes vegades eh, parlem de 4G, 5G i jo amb els operadors els dic no volem 5G, 4G, volem cobertura amb llocs, no? Que és un problema i i sí que és veritat que s'ha avançat. S'ha avançat molt. Hem tingut reunions amb Telefònica, hem tingut reunions amb Infraestructures de Telefònica, han vingut aquí al territori tècnics del de de de, de Telefònica i si no hi ha res de nou, eh, tenim un estudi sobre la taula que ens han fet d'una possible ubicació que nosaltres els hi vam dir, va, aquesta possible ubicació ells la veuen interessant perquè donaria cobertura a uns punts molt problemàtics i foscos, que no tenim cobertura, que és la Fageda en Jordà, barri de Cala Guapa, Canxel i Santa Margarita, no resoldríem la totalitat del municipi, perquè és una holografia complicada, però sí que podríem solucionar aquest punt foscos que tenim eh, i passaria per instal·lar una antena de telefonia a la zona de Sant Miquel de Sacot, em consta que els tècnics han donat l'ok ok i ara faltaria doncs, que de cara a les inversions de telefònica de cara a l'any vinent, 2017, la preveiessin. Nosaltres estem fent mans i mànigues perquè aquesta inversió la tinguin en compte i ens han dit que a finals de març ens, ens podran dir si aquesta inversió entra en la planificació de desplegament de telefònica de cara a l'any 2017. I estem insistint molt, estem reclamant molt que ens la tinguin en compte perquè bueno, donaríem servei, calculem unes 800 persones que actualment viuen a Santa Pau, en aquelles zones fosques, però també tinguin en compte la zona turística que és tota aquella zona. Vull dir, Fageda. bueno, Fageda, gent que ve a visitar, que ve a caminar, comporta un risc o no tenir cobertura en cas d'un accident, d'una pèrdua... Bueno, doncs pensem que això, a part per la gent que viu aquí, però també per la gent de fora. També a nivell comarcal ha començat el desplegament de la fibra òptica a la Garrotxa. Uh, quan arribarà a Santa Pau, si és que ja s'hi està treballant? No ho sabem, no ho sabem. sabem Això que segur que s'ho pregunten molts veïns. Eh? Sí, sí, la veritat és que sí. Nosaltres vam, vam resoldre un tema eh, uh, també d'un dèficit històric que teníem al barri de Cala Eh, uh, allà podríem dir que no tenien, fibra, no tenien, no tenien ADSL, no tenien cobertura de dades, perquè t'anaven amb unes velocitats precàries eh, i que no es podia treballar des de casa. Moltes vegades anaves més ràpid amb el mòbil que no pas amb l'ordinador. Això també al seu moment van plantejar-ho Telefònica i ells ens van fer una inversió allà de portar fibra òptica, al barri de Calauapa més o menys la totalitat del barri estaria coberta amb fibra òptica, llavors si els veïns volen adherir-s'hi o no és el, el problema de, de cada un, no? a veure si interessa l'oferta o no. I llavors sí que estem atents a la feina que està fent el SIGMA, el Consell Comarcal del Desplegament de Fibra Òptica, que ha de ser una xarxa troncal que ha d'unir doncs, de, des de les planes fins a Besalú, i nosaltres entenc que entraríem com una segona fase eh, amb una, que ens haurien de... Santa Pau Mieres ens hauríem de portar en una segona fase, bueno, estarem atents i, i receptius, perquè sí que és un tema que, que interessa, a nivell municipal interessa, a nivell d'empreses interessa i a nivell d'usuaris, de veïns, interessa, perquè avui és clau el fet de tenir una bona connexió, unes bones, comunicacions, això és vital pel dia a dia. Mm. Com deia, l'arribada de la fibra serà molt important també per, per les empreses de la zona, precisament en un moment on s'està es, mirant de desencallar aquesta segona fase del polígon perquè n'arribin, no?, d'empreses. Sí. Com primer... va aquest? Bueno, la primera fase es va desencallar ja fa uns anys, eh, segurament degut a la lentitud i, i el, el que va costar desencallar aquesta primera fase... Està tot molt aturat, nosaltres tenim expectatives que es creïs activitat. La veritat, ara fa potser un any i mig que no tenim notícies i tenim pendent de trobar-nos amb els propietaris aquesta primera fase, a veure si tenen intenció de fer alguna coseta allà. Vam bonificar també l'any passat la construcció de naus industrials allà amb un 50%. Vam fer unes bonificacions per intentar fomentar la construcció d'activitat econòmica allà. De moment està tot molt aturat. I la segona fase sí que ens agradaria doncs, promoure-la perquè aquí intervé exclusivament l'Ajuntament, és propietat 100% de l'Ajuntament, hi ha uns 6.700 metres industrials, el que passa que hi ha unes condicions una mica especials perquè just per sobre d'aquesta segona fase hi ha una línia de mitja tensió, això vol dir que una part d'aquest terreny queda afectat per aquesta línia d'alta tensió, no s'hi pot fer-hi cap construcció a sota, però sí que podria vindre aquí una empresa que necessiti molt pocs metres construïts, però necessiti molt d'espai, molt de pati, no? I que hauria una construcció d'uns 500-600 metres, però llavors podria disposar de 6.000 metres de, de solar per fer-hi l'activitat. Bé, és un tema que és, costós perquè ser un bé de domini públic eh, s'haurà de desafectar, haurà d'anar a subhasta pública... Bé, és, un, és un expedient complex, però sí que anirem treballant. Esperem que mitjans de l'any 2017, finals de l'any 2017, puguem ja tenir aquesta zona doncs, ja per, per, treure-ho concurs i a veure si a algú li interessa doncs, venir-se a instal·lar a Santa Pau amb una activitat molt concreta i molt puntual. Veurem si serà possible. En el dia a dia de l'Ajuntament també el manteniment i la neteja dels carrers del municipi és molt important i per això darrerament van iniciar una campanya, sobretot per conscienciar la població amb el tema de les mascotes, dels gossos. Com sí. està funcionant? Estem contents, estem contents, la veritat, de, del resultat i de la resposta que, que hem tingut. Uh, hem fet algunes xerrades, hem posat uns cartells perquè la gent es conscienciï, hem posat també uns dispensadors de bosses i un lloc per dipositar doncs aquestes bosses amb les caques dels gossos a diferents punts del municipi estratègics, on detectàvem doncs que hi havia més problemes i la veritat és que estem contents. No descartem en qüestió de setmanes o mesos poder tornar a fer una altra acció per per continuar tinguent la gent connectada, eh? que llavors no hi hagi un relaxament, que a vegades passa, i eh? Vull dir, ara sembla que tot està resolt, ens relaxem una miqueta i llavors, no, això hem d'anar-ho continuant tinguent actiu, eh, fomentant doncs, eh, la campanya aquesta, que la gent continuï fent un bon ús dels espais públics, dels carrers, que tinguin en compte doncs, que el que dèiem, no? vull dir, el gos és teu i el poble és de tots. Vull dir, em trobem molt bé que tinguis mascotes, però llavors bueno, és la teva obligació doncs, fer uns bons hàbits. i Estem contents, estem contents com ha anat i bueno, és continuar treballant i no, no, no deixar-ho per tancat. Altres petites accions de manteniment que vulgui destacar que s'hagin fet darrerament, que estiguin previstes de cares bueno, a final d'any? Sí, de cara a aquest any passat, bueno, aquest any passat s'ha fet millores a diferents punts del municipi en llocs de, de contenidors, al veïnat del Sallent, a Cala Guapa, en diferents llocs. Aquest 2017 volem continuar apostant per millorar aquestes zones de recollida de contenidors, deixant-les més atractives, més arreglades, ordenades s'ha fet una aposta molt important també aquest 2016 i de cara al 2017 i apostarem per tenir doncs els espais verds i jardinats ben acondicionats. Mm, això és un tema que, bueno, pensem que tenir els espais condicionats, ajardinats, amb plantes, flors, bueno, fa que, no sé, sigui per la gent de casa i per la gent de fora, doncs sigui més atractiu, més agradable, dona una sensació més de de, de tenir-ho tot cuidat i ordenat. I és un tema que també ens preocupa i continuarem apostant hi i llavors també ens agradaria fer una inversió a la zona esportiva per deixar el recinte de la zona esportiva tancat amb una subvenció de Diputació de Girona de 5.500 euros més una aportació municipal que hi farem de tancar tot el recinte esportiu per garantir la seguretat del recinte, val? Eh, però també per tindre una mica més ordenat. Aquella zona, amb els anys s'ha anat fent diferents actuacions, però ara faltava fer com un, no un pla integral, però sí un, un, un pla d'ordenació i amb aquest un recinte tancat i amb quatre cosetes que farem interiorment de paviments, de millores de ferms i algun camp de futbol eh, annex per poder entrenar, doncs quedarà aquella zona arreglada i pensem que també és una cosa a tenir en compte. De Diferents ajuntaments de la comarca estan treballant amb accions per implicar la joventut dels pobles en el que seria el dia a dia de l'Ajuntament, del municipi i també a nivell social i cultural. S'ha fet alguna, o tenen previst fer alguna acció per doncs, sí. intentar això, dinamitzar la gent jove del poble? Nosaltres ja fa un temps vam, vam obrir un espai jove, un local jove, que no, no hi havia local jove, es fa, jo ja diria, potser uns tres anys i mig. Bé, bueno, ha funcionat a eh, mitges, ens agradaria que hagués funcionat més, no ha acabat de funcionar del tot i llavors veient, detectant una miqueta quina podia ser la problemàtica, doncs vam demanar eh, una subvenció al SOC, un programa de garantia juvenil que és per contractar persones eh, fins a 29 anys amb unes condicions eh, puntuals eh, i hem demanat, hem sol·licitat aquesta persona perquè pogués venir a fer de dinamitzador juvenil unes hores a la setmana, que pogués estar amb els joves, que pogués crear projectes que, que interessessin els joves, però que també interessessin a nivell municipal, com podrien ser col·laborar més amb la festa major, amb temes culturals, amb la biblioteca, amb l'escola, amb els aplecs... Vale Buscar una, perquè pensem que els joves és el futur del municipi i uns joves implicats i actius doncs, han de garantir doncs, que les entitats culturals tu, eh, puguin continuar funcionant, puguin tenir garantit un relleu generacional, puguin doncs, ser, eh, haver aquesta eh, fusió entre joventut, gent gran, entitats, i pensem que si acabem trobant aquesta persona, aquest dinamitzador, que vindria aquí per uns sis mesos, això pot ajudar a fer un pas de gegant a guasianar sí, aquest grup de, de joves. un grup de joves que són bastants i són bastant actius, però faltaria acabar-se de, de de trobar una persona que els que els ajudés, que els canalitzés, que que els que, que els guiés una miqueta en diferents projectes doncs, que tenim en ment eh, i els que puguin sortir de part d'ells. Dediquem els últims minuts a la vida cultural del municipi veient quins són els actes que ens esperen a l'agenda de les properes setmanes i dels propers mesos ja fins a acabar l'any. Quins serien? Mira, properament, eh, molt a prop, hi ha la plec de, de, de Sant Martí, que és aquest cap de setmana, el dia 11 i el dia 13. El dia 11 és el dia de Sant Martí i pràcticament no, no hi ha activitat més que la missa del migdia. El dissabte al matí hi ha una cursa esportiva, activitats a la zona aquella del voltant de, de Sant Martí, Sardanes, alguns jocs per allà, la missa, es fa un dinar allà als Prats, Uh, aquest és el mes proper que tenim. Llavors tenim el 8 i 9 de desembre el Pesebre Vivent, val? que ja fa l'any passat vam canviar les dates, ho vam adelantar, la veritat el resultat van ser molt satisfactoris i aquest any tornem a fer-ho en aquestes dates, el 8 i 9 de desembre. Tenim la plec de Santa Llúcia, que ara no recordo exactament quan és, si és el 13 de, de desembre, però també és una plec que és molt concorregut i em sembla que en tinc pendent de confirmar si vindrà el bisbe de Girona, uh, uh, aquí hi ha doncs, la, la missa, els uh, Pastorets, que estem pendents de veure si es, si es fan o no es fan. Uh, bueno, fan. Durant uns llargs anys es van venir fent, llavors va estar un temps que no es van fer. Bueno, és un grup de gent del municipi. És un grup de gent del municipi, així de materns, que ho fan amb voluntat uh, que les coses surtin bé, i costa molt, costa molt trobar gent, eh, bueno, costa, costa una miqueta, estem pendents, encara no, no ha quedat clar si s'acabaran si fent el pastorets o no, i llavors hi ha quines, diferents quines que organitza l'Associació Lúdica dels Marchosos, el Club Poliesportiu, l'Escola, l'AMPA, organitzen diferents quines aquí al llarg d'aquests dies. Bueno, però abans d'acabar l'any jo em centraria en aquests 3 o 4, que és el que tenim més, més recent i de cara a l'any vinent segurament hi haurà molts més. Molt bé, doncs ho veurem properament, igual que com segueix tota l'actualitat del poble de Santa Pau. Pep, companys, moltes gràcies per respondre avui les nostres preguntes. Moltes gràcies a vosaltres. I la setmana que ve serà el torn d'un altre dels alcaldes de la Garrotxa que respondrà a les preguntes de l'alcalde Respon, que ens permetran conèixer quina és l'activitat del seu ajuntament. Moltes gràcies.